Hola, nosaltres som Alliberem-nos, una associació amb persones totalment diverses que lluitem per l'alliberament del col·lectiu LGTBI. A través d'una conversa informal per Zoom, tractarem temes que t'ajudaran a reflexionar sobre el gènere, l'expressió de gènere, l'orientació sexual i els prejudicis de la nostra societat. Ara em presentaré jo, que soc en Toni, em dic Toni, soc gai, soc el que es considera com a cis, és a dir, cisgènere, que soc home i vaig néixer amb aquests atributs sexuals, diguem-ne, i em sento representat per ells. I abans de continuar, us volia llegir un petit poema que espero que us faci reflexionar, que és molt curt i per mi és molt clar, molt concís, molt evident. El poema és d'un noi, d'un poeta, que es diu Ian Bermúdez, i fa així. Qui va començar a pensar com catalogar allò que anomenem home i dona, podria haver quedat amb algú per passejar, amb qui fos, a la vora del mar, i gaudir del silenci. Se m'està posant la pell de gallina, perquè aquest poema és molt bonic. Aquest poema és dins d'aquest llibre, que es diu Amors sense casa, que és un recull de poesia LGTBQ catalana. És un llibre que va compondre el Sebastià Portell, que és un llibre molt interessant, us el recomano. I un llibre que us recomano jo personalment, que a mi m'ha agradat, que m'agrada molt, que no té a veure amb les qüestions que parlarem avui, però sí que té a veure amb tabús i amb amors prohibits, és aquest. El Déu de les coses petites, d'Arundhati Roy. És un llibre molt bonic. I parla d'això, d'amors prohibits per una sèrie de tabús, en aquest cas de religió, de casta, passa a l'Índia. I amb mi hi ha més gent aquí. Per exemple, hi ha la Laia, que es podria presentar ara mateix. Bones, jo sóc la Laia, em presento un femení perquè sempre m'he sentit dona, però és veritat que de petita pensava que potser si hagués nascut en el cos d'un noi, doncs també m'hi hagués sentit bé. Perquè bàsicament tampoc sentia que encaixaven els rols típicament femenins. Sempre estàvem els nois de la classe jugant a futbol i agafant cucs i coses així, però crec que sentir-me dona també és molt xulo perquè llavors puc defensar els drets de les dones, que ara en el moment en què estem encara no estan igualats els dels homes, i és una lluita molt interessant des del gènere de dona. I no sé si la Carla es vol presentar. Ja, hola, jo soc la Carla. Jo, em dic Carla perquè m'em posat Carla, però el meu pare em deia Charlie, per exemple. La meva mare hagués volgut tenir un nen i ja em va dir el nom des de bon principi. M'havia de dir Yuri, amb la qual cosa jo tenia una psicosi aquí, i de petita jo era un nen. El que passa que als anys 80 no et venien a les escoles per dir-te que et podies hormonar i bloquejar la pubertat i l'adolescència, aquestes coses, cosa que agraeixo, perquè ara mateix jo no em sento dona ni home, o em sento dona i home a la vegada. Per mi hi ha moments que em sento més dona, hi ha moments que em sento més masculina, i trobo que això el fet que hi hagi un gènere de dona i un gènere d'home em descol·loca, perquè considero que són extrems molt bèsties. No hi ha una dona 100% femenina i un home. S'han posat uns ideals i un món platònic aquí que per mi aquest binarisme em descol·loca molt i es veu també la gent no està contenta amb ells mateixos. Llavors, considero que per mi el tema gènere és massa estàtic i poc flexible, molt poc flexible, i tots ens movem, ens movem amb això, no? Però bueno, dono pas a la Mar, per exemple, que té una flor ben maca, que ja que s'acosta Sant Jordi, Hola, jo sóc la Mar, jo
soc una dona perquè, mira, des que vaig néixer em van etiquetar així i ja em sembla bé. Tot i que jo, mira, em considero bisexual perquè em fixo més en les persones. No... Ui. No... Ui, que fatal. Ensenya la rosa, ensenya la rosa, ensenya la rosa. Així et sortirà la lletra. Sí, no sé pas què dir. Bueno, aquest Sant Jordi, ja que estem confinats, m'ha tocat pintar moltes roses i potser veure si pel 23 de què? Juny o juliol? De juliol. A veure si podem sortir a vendre-les al carrer. A veure si la Meritxell es vol presentar. Bones, jo sóc la Meritxell. Amb el tema aquest de ser home-dona he anat evolucionant, perquè en un principi, de ben petita, volia ser un nen, perquè els nens eren molt guais. Els nens podien fer-ho tot, podien arribar tard a casa, i jo recordo que a certa edat em van dir hòstia, com ets una dona, a partir d'ara faràs el teu llit i el del teu germà. Amb 10 anys. Quina ràbia. Cosa que no vaig entendre i va ser la meva primera revelació com a feminista, amb 10 anys. Llavors, després, amb el temps, vaig descobrir que m'agradaven les dones. Amb 13 anys, 14, em va fer un caos mental, que no sabia si era lesbiana, si volia ser un home. Bueno, va ser tot una mica caos. Em vaig entrar en el tema de l'orientació sexual perquè si no, no podia amb tot. Em vaig definir com a lesbiana fins als 17 anys, 18. Llavors, a partir dels 18 fins als 20 i tants, va ser quan vaig tornar a plantejar, bueno, vols ser un home? Perquè vols ser un home? Comencem a buscar informació, tractament i te canvies. M'ho vaig rumiar, vaig sentir que no, que estava molt bé amb el meu cos. A mi el binarisme home-dona se me queda petit. Vull dir, no és que me lies, que se me queda petit, perquè jo ho visc com més ampli. Em considero persona, no sé si tingués un cos d'home seria bé o no, poder sí. El que tinc m'està bé, vull dir que no tinc cap mena de problema amb el meu cos. I em considero persona, vull dir, a vegades me sento més dona, a vegades me puc sentir més masculina, més home, però aquí també és un tema que hauríem d'entrar en què significa ser home o dona, perquè aquí hi ha molts estereotips. Llavors, com a definició d'opció sexual, fa 20 anys que estic en parella, o sigui que seria, diguéssim, que unisexual, estic amb la meva companya. I, bueno, ja estaria la cosa. Jo penso que hauria de ser tot més ampli i obert i no menjar-se tant el coco. Al més que ens mengem altres coses. Sí. Totalment d'acord, nena, totalment d'acord. Vull presentar la nostra presidenta, la Loreto. Bones, jo em dic Loreto, jo sóc lesbiana, em considero no binària i, bueno, la meva història coincideix bastant, no? No m'etiqueto, vull dir, bueno, al final m'acabo etiquetant, no? Perquè necessitem les etiquetes moltes vegades per formar part d'aquesta societat, però sí que considero que, bueno, no sóc ni home ni dona, sóc el que sento en cada moment. Ja està, a partir d'aquí, l'altre m'ho passo per l'arco triunfo. I aquí les roses que vàrem fer l'any passat, que la porto aquí. Espereu, com la trec? Vale. Molt boniques, amb la bandereta i un trosset de Harry Potter. Sí. Per què creieu, doncs, que ens hem de classificar amb homes o dones? O per què la societat ens posa aquestes dues etiquetes? No ens deixa escollir tampoc quina volem, potser ara sí, no? Comencem? Per què necessitem tenir tot tan classificat? No tothom, els intersex, que neixen amb els dos sexes, normalment, ara ja no tant, però els doctors deien als pares, què voleu, nen o nena? I havien d'escollir un. Ara mateix potser ja no és tan així, però fins fa poc havien d'escollir alguna cosa, no? I llavors arribava un punt que el nen deien, doncs volem un nen, doncs potser se sentia més nena, no? I per què s'ha d'escollir? Per què no poden tenir els dos sexes? Mira, afortunats ells, tu. No? Dic jo. Lo que haria con dos sexos, tu. Jo penso que el tema aquest de la definició
ens serveix molt a l'hora de lluitar per solucionar les coses. No sé, a veure si m'explico. Jo en un moment donat em vaig tenir que definir com a lesbiana per llavors entrar en un col·lectiu de lesbianes, lluitar per el tema. Em vaig tenir la necessitat d'identificar-me per sentir-me segura. Llavors, un cop amb l'evolució dels anys d'identificar-me amb coses, soc ecologista, soc feminista, soc lesbiana, de cop i volta vas més enllà un cop ho tens clar i assumit i llavors entres amb el punt de que no, que formes part de tot i que no necessites definir-te amb res, que el lògic és ser ecologista perquè és la nostra casa, ja passa si ets lesbiana o si ets dona perquè ets persona i estimes a qui vols i almenys és el que penso jo en la meva experiència, que necessites primer definir-te per tu com a persona, perquè la societat està així, has de ser una cosa o una altra, és tot blanc o negre, no sé què, per després, si evoluciones més enllà, trencar tots aquests temes. Però si no ens haguessin etiquetat des de sempre com a home i dona, segurament totes aquestes discriminacions que s'han patit al llarg de tota la història potser ja no existirien. Ja no caldria que ens aferréssim amb una etiqueta. No sé, jo, per exemple, si algú em pregunta tu què ets, jo dic, jo soc una persona. Això és evident. Abans que res, soc una persona. I si em preguntessin després què soc, poder que soc gai no aniria després de que soc una persona. No sé si m'explico. Definiries d'altres maneres, no? Manen? Que abans diries, per exemple, els teus hobbies o altres coses, no? Que ser gai no hauria de ser una cosa important de... Bueno, és que tu quan coneixes algú al carrer no et vas presentant així i la gent no es va dient és que sóc heterosexual. Clar. Quan es presenta diu soc la Maria i soc heterosexual. Ningú t'ho diu, no? I per què coi hem d'anar aquí donant l'explicació del que t'agrada o el que no t'agrada, no? Perquè nosaltres, la gent que pertanyem al col·lectiu LGTB, hem estat discriminats, com les dones també, hi ha una discriminació històrica. I llavors jo no em presento a la gent, hola, soc gai, no ho faig. Això jo no puc dir a algú. Bueno, perquè jo penso que al final les etiquetes ens serveixen per lluitar, que és el que ha dit la Txell. Exacte, per això. Jo em considero lesbiana i feminista. No binària, vale, sí. Jo no necessito això per viure, però potser ho necessito per lluitar, no? Perquè som part d'un col·lectiu discriminat que necessita pertànyer a aquest col·lectiu per identificar aquesta lluita i per agrupar-nos tots junts i juntes. Llavors, crec que les etiquetes es necessiten per això, simplement, perquè és que a mi no em fan falta per res més, bàsicament. Les necessitem perquè hi ha una discriminació. Si no hi hagués aquesta discriminació ja inicial de gènere, des de que naixem, potser tot seria diferent i ja no hi hauria discriminació i, per tant, ja les etiquetes ja no les necessitaríem. No sé si m'explico. Sí. Això és un món que m'agradaria arribar. Ja veurem si arribarem o no arribarem. Ja veig molta involució. El extremo de los extremos. Te'n vas a l'OkCupid, per exemple, i et fot una retaïla a l'OkCupid. És una aplicació per lligar. I una retaïla de preguntes i que si ets pansexual, sapiosexual, sobre el gènere, com et sents, si ets trans, home trans, dona trans, no binari, gender fluid, homoflexible, heteroflexible, que ja em diràs què vol dir això, però és igual. La qüestió és que hi ha tantes etiquetes que et perds amb les etiquetes. De dir, i per què coi vull tantes etiquetes, no? Però és que més, una mica per definir-te i també perquè la gent que tu comencis a parlar, jo no sé què he posat en allà, però ara resulta que estic lligant amb tot de trans. Homes trans, dones trans, jo no ho entenc. Tots els que em donen likes són, que m'és igual, que pot dir que n'hi ha de molt guapes i molt guapos, però que no sé, que hi ha tanta etiqueta que al final et perds amb l'etiqueta. És que jo ja no sé ja ni què soc. I jo crec que més les definim diferent. Si tu demanes a una persona què vol dir pansexual, jo crec que hi haurà gent que t'ho definirà diferent, o un sapiosexual, un demisexual. Ens queden poc clares fins i tot si és com creiem que ens definim nosaltres. Llavors, potser hem d'acceptar que no hi ha només una sola manera d'entendre l'etiqueta, no? Clar, això està clar. Perquè no hi ha una sola manera d'entendre una persona. Una persona no és una cosa monolítica. I si és una cosa monolítica, més va que la fotem a la bassa.
d'aquesta persona, perquè no serveix per res. No sé si m'explico. Aquí hi ha una persona molt callada, Ara. Què has dit? La Mar. Però que cada persona ho viu diferent. Per tant, no es pot sentir identificada amb unes etiquetes que una altra persona les farà servir les mateixes sentint-se també diferent. I com diu la Txell, depèn també del moment de la vida en què vius, no? Perquè jo, per exemple, de petit era un nen, i quan em va venir la regla va ser el drama, però un drama que ni te cuento, que jo no me tocava, que això no és meu. Una disfòria que jo ni sabia el que era disfòria en aquell moment. Ja veus. Saps? Jo tampoc ho sé. No teníem ni res, saps? I dius... Que jo tampoc sé el que has dit, què és això? Disfòria, jo tampoc ho sabia, Però explica-m'ho bé, no ho sé. Mira que soc gran, ja, una part del teu cos, no reconeixes el teu cos d'acord. com a teu, saps? És a dir, jo per mi, quan sortia sang per allà, dius, hòstia, jo ni volia saber res, ni res de res. A tu també va passar això? Sí. Jo veia totes les companyes de classe, ai, m'ha vingut la regla. I jo, no vull la regla, no vull això jo, no m'agrada. No, era odiós. I ara, ara ho porto, però no és pas que sigui algo superxatxi. Bueno, les que se senten dones tampoc teus és la il·lusió de la seva vida que li vingui. Això anava a dir jo. Bueno, doncs no sé què és pitjor. Jo no sé què és pitjor, perquè jo estic menopàusica ara, se m'està anant la regla, i firmaria per tornar a tenir la regla, perquè me venen uns fogots que sembla que m'hagi de tenir una combustió espontània i anar-me'n al carajo. O sigui que jo firmo per tenir la regla cada mes, És una disfòria d'un altre tipus, aquesta. No, em va venir amb 12 anys, i és que ho recordaré sempre, perquè m'anava a banyar a la piscina, teníem una torre amb els meus pares i tal, i anava a banyar. I com em vaig posar al banyador, me miro i dic, hòstia, sang. I em va dir la meva mare, a partir d'ara no te podràs banyar a la piscina durant una setmana. I me cagué en tot, perquè clar, jo volia anar a banyar. I a sobre em va dir, recordo la vergonya de passar amb tots els familiars i amics que venien a casa, que la meva mare anava dient davant meu, ara la meva filla ja és una dona. I jo pensava, que era antes. Un extraterrestre. I això ho deia tothom, i tothom, ara ets una dona. I a sobre em va dir, i ara vigila amb els homes perquè pots quedar embarassada. O sigui que clar, que era com una sentència, això de la regla, i a sobre si t'anava o no amb tu, però que a sobre que era l'hòstia de xungo. No sé, almenys jo vaig viure així. Però que ara que se me va no sé què és peor, perquè, en sèrio, que la menopàusia és xunga, Però això és al principi, diuen, Jo espero. Al principi tens aquests fogots i tal, i després ja se te passa. Això és la premenopàusia. No, és la menopàusia. Però, bueno, l'avantatge és que no me podré quedar prenyada i me podré banyar en piscina sempre que vulgui. Ja, que veus. Pel que dèiem de les etiquetes, jo crec que estan bé quan ens són útils, però que comencen a estar malament quan s'utilitzen precisament per discriminar algú, no? Com, doncs, quan comencen les fòbies, no? De dir, com que existeixen els transsexuals, doncs jo soc transfòb, no? O jo soc homòfob. I quan aquests col·lectius que s'intenten definir, més que ajudar-los a construir-se, reben tots els atacs de la societat per ser diferents, no? Les etiquetes sempre seran agafades per discriminar, sempre. La manera que tinguem d'etiquetar nosaltres mateixos servirà a l'altra persona que ens vulgui ofendre aquella mateixa etiqueta amb la qual tu et sents representat, la persona que et vulgui ofendre la farà servir en contra teva. Les etiquetes sempre serviran per això. Serveixen per identificar-te un mateix, però també perquè la persona que no et pot ni veure per la teva condició l'agafarà. Abans en deien maricón. Ara et diuen gai. A mi. Bé, a mi no m'ho diuen perquè... No només les etiquetes, qualsevol cosa que vulguis, pots enganxar-la i fer-la, utilitzar-la per malament, no? Els nens petits que diuen, eres un quatre ojos quan portes ulleres, no? Vull dir que qualsevol cosa que ja et diferenciï, la diferència ja és algo per enganxar i anar a buscar lo peor de lo peor, saps? Vull dir que qualsevol diferència. Perquè és com una provocació. Jo no he entès mai per què, però és com una provocació. El fet de ser diferent, o de pensar diferent, o de tenir un... ja està mal vist.
Més, no només No això, pot ser sinó que ja diferent. suposen coses pel fet de que tu et consideris gai, ja suposaran que tu tens un cert tipus de vida, uns certs hobbies, una manera de I és vestir. error. I el mateix amb les lesbianes, amb els transsexuals, el que sigui, no? I aquí és quan comença una mica, doncs, Els estereotips. els prejudicis, no? Que em I els comentàvem. tòpics. I els tòpics que deia la Txell un dia, quins eren, Txell? El què? Els tòpics? Que totes les lesbianes són Ah, sí, vegetarianes o que alguna totes així. les lesbianes no se depilen. Bueno, jo no, per exemple. Les lesbianes són vegetarianes. Les lesbianes, quan una parella de lesbianes una fa d'home i l'altra fa de dona, això m'ho va dir l'altre dia al cap i un tio que em va trucar, que conec. Em truca i em diu, bueno, felicitats i tal, perquè he tingut una filla fa 2 mesos. I em diu felicitats i, bueno, i digue-li també a la teva dona o home o el que creguis que és per tu. Em va dir això un tio que conec. Això fa 2 dies per telèfon, no? Igual que els gais, no? O, per exemple, jo recordo que vaig estar jugant a voleibol una temporada i hi havia ties que me reuien del vestidor, no? I un dia em vaig plantar amb l'equip i vaig dir, escolta, que m'agrada les ties no m'agraden totes. Vull dir, no us penso fotre-me aquí al vestidor totes les ties, no? I els nòvios d'aquestes ties doncs també estaven com rebotats que les seves nòvies es canviessin amb mi en el vestidor i si me parlaven o no me parlaven, doncs hi havia com una mica de rotllo, no? I clar, hi ha aquestes coses marcades, com si perquè ets gai i lesbiana te follaràs a tot Déu del teu sexe. Doncs no, una és selectiva, no? És que això també passa amb els gais, sempre ens diuen que tinc molts amics gais, són molt sensibles. Jo penso, home, són sensibles. Hi ha gais que ho són i n'hi ha que tenen la sensibilitat a la punta de la fava. Mai tan ben dit. És veritat, això són els tòpics. I aquests tòpics es van passant i llavors, i això és perquè aquesta gent que et diuen aquestes coses, sempre penso, tu no coneixes cap homosexual, és obvi, perquè si en coneguessis cap, segurament aquestes bestieses no les diries. Tu no... adjudiquen uns comportaments i uns rols com que un gai es pensen que, bueno, un gai és com una dona. Com que un gai és com una dona? Un gai no és com una dona, un gai és un gai. Es pot sentir dona o no, però no té per què ser-ho. És com una lesbiana, no té per què sentir-se un home. No sé si m'explico. Sí. I això són tòpics que passen perquè la gent o no coneixen ningú al seu cercle que sigui o gai, o lesbiana, o transsexual, o no volen ni preguntar-s'ho que existeixin al seu voltant. No sé... O gent que realment no fa l'esforç o se'n riu, pensa que fer broma fa gràcia, saps? Per exemple, en coneixem algun, Loreto? D'aquests que et veuen i et diuen, sou parella, perquè si hem dues lesbianes juntes en aquell moment, vol dir que hi hem de ser parella. Aquest també és el topicazo, no? També un altre, sí. O qui fa d'home en el llit, no? Bueno, doncs hi ha un moment... I per què ha d'haver-hi un home dins del llit, no? No ens fan falta els homes per tot. Teniu el Satisfyer, vosaltres. Teniu el Satisfyer. Tenemos el Satisfyer, home! Jo lo tengo. Un altre, perquè el Satisfyer trenca un tòpic que a mi sempre m'ha emprenyat molt, que és el de que per tenir sexe ha d'existir la penetració. Jo això no m'he cregut mai. Una forma fàl·lica, a més, no? Aquesta forma fàl·lica, el falocentrisme, no?, que se'n diu. Bueno, jo com a gai poder pateixo una mica de falocentrisme. No, falocentrisme no, de falo, com es diu allò? De duració. Però, en canvi, sí que considero, i això sí que és veritat, no ho he considerat mai, que la penetració sigui absolutament imprescindible en una relació. De fet, jo pràcticament no la practico, la penetració, ni per una banda ni per l'altra. Bé, ja m'enteneu. No, la veritat és que no. No, Toni, ara t'has d'explicar. Ni ho faig jo, ni ho faig jo, ni m'ho fan a mi, no? Jo jugo a altres coses. I llavors sempre he considerat que hi ha molta gent que considera que si ets gai, en primer lloc hi ha molta gent que creuen que si ets gai només t'has de deixar penetrar. Primera, això és mentida. Però, en segon lloc, només entenen l'acte sexual com a la penetració. I per mi això és bastant erroni. Sempre ho ha sigut. Això deia del Satisfyer. El Satisfyer va molt bé.
I per això de les dones se'ls diu, però com us doneu plaer, no? Volem dir, és que no se m'acudeix cap manera, com deu poder ser? Perquè no hi ha cap penis per allà al mig, penses. Això vol dir que ells segurament, ells mateixos, tenen una vida sexual molt pobra, perquè si només entenen el sexe com la penetració, doncs s'estan perdent moltes altres coses, com carícies, sexe oral... Sí. O no, la pell, i moltes coses. Hi ha una pel·lícula del Lars von Trier que es diu Rompiendo las olas, que és un drama, que l'home es queda paralític i com no pot penetrar la seva dona, pues li diu a la dona, pues vete con otros hombres, ¿no? Perquè tu necessitas esto, ¿no? Llavors, clar, és una cosa que dius, bueno, i per què no pots utilitzar les manetes, saps? Les manetes, la llengüeta, saps? Per què hi ha moltes coses, i fins i tot era paralític de la part de baix només, saps? Vull dir, per què l'envies a que folli el poble, m'entens? Perquè és molt dura la pel·lícula. Bueno, totes les de Lars von Trier és així, però clar, i és una cosa que ha d'haver-hi un penis, perquè si no tens el penis ja no pots fer res més, no? I quedes molt limitat, no?, amb això. Però, bueno, és el tema. I el Satisfyer ara ha donat molt de debat sobre el plaer de la dona, no? Perquè ha posat el focus... Era tabú, no? Era una cosa tabú. Jo recordo de petita que els nens es fotien palles comunitàries. Anem a fer palles! I jo pensant, hòstia... I jo per què no puc, no? Vull dir, jo no amb els nens, sinó per què no podem fer palles comunitàries amb les dones? No hi havia manera de parlar del tema, perquè era tabú, en plan, ai, no, jo no ho faig, mentideres, que agafeu la dutxa i la pera de la dutxa i aquí ho planteu aquí, saps? No, dius, hòstia, i eren incapaces de parlar del tema, no? Llavors a mi em xocava molt, això, no? Mira la Sal. Ah, no, és la... Oh... I per aquesta és una cosa... Ara el ple, o sigui, almenys el Satisfyer, el que és útil, jo crec que no se n'ha de posar tampoc i no és la solució de tot, però sí que ha posat el focus en el clítoris, que se n'havia parlat molt poc, no se sabia ni com era, no és només aquell botonet, no? Sinó per dintre també és molt més gran i ara la gent ho comença a conèixer una mica, llavors. És el primer pas, no? Us vull explicar una anècdota de la meva àvia, ¿vale? A la meva àvia, fa uns anys, devia tenir cap a 80, li vaig demanar, dic, iaia, diu, ¿tú sabes dónde tienes el clítoris? Y me contesta, diu, en mi tiempo, niña, no teníamos esas cosas. Fuerte, Però és que després li pregunto, i mai has tingut algun orgasme? Era castellana, dic, ¿tú has tenido algún orgasmo? Diu, no, diu, en mi tiempo esas cosas no existían. Vull dir que no sabia ni el que era, ni el clítoris ni l'orgasme. Però vull dir com si és una cosa que això no la tingués ni en el seu cos ni la pogués produir, un orgasme. Vull dir que era com... Això era d'aquests temps i ho teníem ara les dones ara, però les dones abans no ho tenien. I moltes dones encara no. Sí, evidentment. A la Índia, un home hindú deia no, les dones hindús no tenen orgasmes i no, per què buscar-ho, no? I dius, a veure, com va això? Doncs el mateix. Però en el temps actual hi ha societats on les dones no tenen plaer. I en la nostra també, perquè jo he tingut persones que m'han comentat també que per poca comunicació amb les seves parelles tampoc s'han sentit satisfetes en la vida sexual. I és perquè tenim un gran tabú de parlar d'aquestes coses. No en podem parlar. És com si màgicament ens haguéssim d'entendre tots i no, la boca la tenim per moltes coses i on és per parlar, no? I per expressar-nos. Però en general, amb tot aquest tema de l'orientació sexual, del sexe, tot està dintre aquest gran tabú, no? I en realitat és una part tan important de les nostres vides. Un altre tòpic que hi ha sobre el col·lectiu, que sempre estem parlant de sexe. Que tenim el sexe aquí. Home, aquí ho estem demostrant una mica, eh? No, però jo sempre dic, no és que sempre parlem de sexe, és que nosaltres estem molt més alliberats i en parlem. Perquè, a veure, no té per què ser generalitzat, però en general, entre nosaltres, no tenim aquests tabús. En parlem, que és una cosa que sí que tens raó. En general, la gent no ho parla. No es parla. Però creieu que això es podria generalitzar? Que una parella gay o lèsbica
parlaran molt més de com se senten, de què volen, dels seus Això desitjos. depèn molt Això del de- nivell. Això depèn molt del nivell de la persona. Jo crec que obligar a la gent a que, diguem-ne, faci públic la seva orientació, jo considero que no és que s'hagi d'obligar la gent, sinó que la gent que triï si volen o no volen, que puguin triar-ho. El problema és que molta gent no pot triar-ho perquè si surten de l'armari poden tenir problemes. Aquest és per mi és el gran problema. No el fet de que hi hagi parelles homosexuals, per exemple, que viuen junts o juntes i no facin pública la seva relació, que quedi tot una mica amagat. Aquest no és el problema. El problema és que no poden triar. No poden triar. S'han d'amagar. Aquest és el problema. No sé... Ja, però no parlàvem d'això, parlàvem del tema de que entre dones i entre homes parlem més, ens comuniquem més sexualment, no? Preguntaves, Laia? Sí, però a mi m'ha semblat... Si per ser una parella lesbiana o una parella de gais, la comunicació és molt bona i, per tant, bueno, això jo diria que és un tòpic, perquè depèn de la persona. Jo m'he trobat amb dones que, me cago en Déu, són tancades i parlar del tema o introduir un dildo, que dius, bueno, és un joc, no? Fem un joc. Ui, no. O anar a un sex shop, a una botiga d'aquests sex shops, no? Pues de tenir vergonya, vull dir, no depèn si és lesbiana o gay o trans o el que sigui. Potser sí que estem una mica més alliberats perquè hem de passar certes coses, no? I hem de processar certes coses, però bueno, no crec que vingui... Potser sí que té alguna cosa a veure, però no crec que sigui el més important. Jo crec que més la persona com està, si està oberta o no està oberta. No? És que em sembla que... Perdona. No. Per altra banda... Fes, que estic fent un cigarret i no vull que em vegin. No, i per altra banda, a la universitat, jo recordo que jo parlava del tema sexe, bueno, i només ens enteníem amb un noi que també era molt obert mentalment i veiem molt, doncs a mi m'agrada fer això, a mi m'agrada fer allò i tal, saps? Però les noies, hi havia nois que també ho passaven malament, no? De dir, hòstia, però de què parleu, no? Era com, per què hem de parlar del temps i no podem parlar del sexe, saps? Vull dir, són coses d'aquestes que dius, és que no ho entenc, és una cosa normal i natural com menjar, no? Oi que mengem i caguem i follem, no? Doncs ja està. Bueno, perquè el sexe sempre ha estat considerat un tabú en general, no només... O sigui, sí que els homes han tingut sempre més llibertat que les dones, però en general sempre ha estat un tema que en privat, a casa, i ja està. A veure, o un petit comitè entre homes, als bars, aquestes històries, potser sí, però la que hi ha una dona pel mig és com que se'ls escapa també. No creieu que... Perdó, Loreto. No, ja està. No creieu que potser també ens ha marcat molt la religió? O sigui, fins no fa gaire. Jo crec que era tabú precisament per això, no? Era una cosa que més es veu que no havies de sentir plaer, era per reproduir-se. Clar, és que venim d'una història, fa 2 generacions d'això, no fa pas tant. Jo penso que la religió... De fet, la meva generació era així. Jo soc d'aquesta generació que dius tu. Jo podia ser el teu avi gairebé. I el que estàs dient és veritat. És cert. Clar, i com es vivia, per exemple, el fet de ser gai en la teva generació? Creus que es viu molt diferent en com és ara? Tenint en compte que podia anar a la presó, ja no te digo nada más. Nosaltres estàvem sotmesos a una llei que era la llei de vagos y maleantes, que després va ser anomenada llei de peligrositat social. O sigui, nosaltres podíem anar a la presó, els gais o les lesbianes, Si t'enganxaven infraganti? O si veien que ja tenies, si eres una mica manerat, ja sospitaven o com anava? Podien passar moltes coses. Podien trobar-te infraganti amb algú o podia senzillament que algú denunciés perquè fossis monomanat o per denúncies. En aquelles èpoques les denúncies anaven que volaven. Clar, tu no podies... A qui podies recórrer?
en aquelles èpoques, a l'època de Franco. No podies recórrer ningú. Ara, si més no, hi ha unes lleis que protegeixen bastant, perquè les hem treballades, perquè ens les hem treballades. Però en aquelles èpoques no podies recórrer ningú, no tenies ningú et donava suport. Jo vaig tenir sort de la meva família, però a moltes famílies era una deshonra terrible tenir un fill homosexual. Suposo que encara n'hi ha ara, suposo, però això també ha canviat. La gent, jo crec que és més tendent a acceptar les coses tal com són. En aquest sentit, ara tenim la sort que en els municipis hi ha el que es coneix com a SAI, que és el Servei d'Atenció Integral, i que intenten oferir aquest suport des d'almenys el costat administratiu. Sí, sobretot a la gent transgènere, que és la que passa pitjor ara. Jo crec que és la que passa pitjor. La gent transgènere ho passa bastant malament. Ara m'he posat música. Aquí a Olot hi ha la Tina, que és la que s'encarrega del SAI. Sí, es diu Servei d'Atenció Integral. I fan recolzament amb el tema homosexual, transsexual. I, penso que fan un molt bon servei. A les festes d'altura, per exemple, també van posar una parada contra la violència masclista, amb la campanya No és No. No sé si ho muntaven o era col·laboració, no estic segura. Llavors, a nivell de portar exposicions a la Garrotxa, nosaltres com a Alliberem-nos ja col·laborem molt i fem coses plegades amb el SAI. I està bé que diguéssim que a part que la societat organitzada, que seríem nosaltres, Alliberem-nos, el que és tema administració, amb SAI, s'impliqui i també doni la cara amb aquests temes. Vull dir que tindríem aquí, a la Garrotxa tenim la sort de tenir aquests dos fronts. Tenim el col·lectiu Alliberem-nos, que som la societat civil que ens hem organitzat, i l'administrativa, que és el SAI. Nosaltres, jo crec que Alliberem-nos el que fem és visibilitzar bastant tant el col·lectiu gai com el lèsbic, crec. És una feina que fem bastant. I el trans. Manem? Sí, però trans no tant. Sí, trans també, però trans nosaltres no tant. O sigui, no és perquè no vulguem, no és per això. És perquè costa molt més d'arribar a la gent trans. I per això està molt bé que hi hagi el SAI, perquè el SAI fa una tasca molt important amb la gent trans, jo crec, a la comarca. Nosaltres també, perquè si no fos per nosaltres, potser ni se'n parlaria. Però... Per exemple, pel dia 26 d'abril, que és el dia de la visibilitat lèsbica, qui creieu que té més feina en aquest sentit? Institucions com el SAI o associacions com Alliberem-nos? Qui ha de moure's més per aconseguir que s'aconsegueixi una millor visibilització del col·lectiu? Tots, però Alliberem-nos més, no? Home, jo crec que les entitats som els que reactivem al final l'administració, som els que els anem al darrere, els que els punxem perquè s'acabin activant polítiques, els que organitzem actes i els que donem aquesta visibilitat. Perquè al final també crec que moltes administracions tendeixen a fer pinkwashing, vull dir, s'aprofiten d'aquesta situació per rentar-se la cara. Llavors, al final crec que la feina, a veure, que l'administració hi ha de ser i hem d'anar de la mà d'ells perquè ens agradi o no, són qui genera les lleis. Llavors, és necessari, però crec que la nostra existència és bàsica, perquè nosaltres donem la confiança a la gent, donem aquesta proximitat, de que vinguin, de que trobin un lloc segur on relacionar-se, on fer activitats, on gaudir del lleure sense sentir-se jutjats. Crec que és bàsica la unió dels dos, però crec que sense les entitats i sense la lluita, l'administració tampoc reaccionaria. Però això sempre ha estat així, Home, mireu l'exemple, quan va ser les últimes eleccions que vam fer, el dia de la visibilitat lèsbica, no sé què vam celebrar davant de l'Ajuntament. LGTBI-fòbia. Això, aquell dia eren 150, no sé quanta gent, era el dia que va venir més gent i eren tot polítics. Perquè i tant, 3 dies abans eren les eleccions. Hi havia molta gent que no eren polítics. No, sí, Toni, però la majoria era classe política, que no he vist mai més en cap acte nostre. Sí, totalment. Això s'ha de dir, ho sento, i que ho vegi qui vulgui, que li pique quien quiera. Sí, és que... És el els polítics hi eren, clar, perquè estàvem en plena campanya electoral. Per això mateix,
Clar. Però quan no només hi havia polítics, la majoria de la gent no eren polítics. No, Toni, però no t'estic dient això, t'estic dient que l'acte que més gent tenim, majoritàriament sí que... Jo crec que és que el 50% era gent política, a més venien corrents jo amb la banda... Vinga, va, és que hi havia moments que... A mi em va fotre molta ràbia, ho sento, ho dic així de clar. Jo vols que et digui? No, perquè així aprofitem. Escolta, si no fos per la societat que va burxant i va fent el corcó, no haguéssim fet res. Llavors, a mi és igual que vinguin només per fer el paripé. Mentre després facin coses, ja m'està bé, tu. La veritat. Ai, a mi sí. Perquè és que si la societat no es mou, els polítics no foten res. Si hem avançat en moltes coses és perquè la societat s'ha mogut. Bé, una part de la societat, la més combativa. I que s'apuntin després al carro mentre facin coses, a mi ja m'està bé. Clar, el fet que mostrin la cara en aquell dia, o en els dies aquests per mostrar la cara i penjar-se medalles, és en plan, bueno, doncs s'han presentat allà, és una manera també de poder aconseguir coses. Ells es volen penjar la medalla? Vale, se la pengin, però nosaltres podem aconseguir coses amb això. Tu estaves en aquesta reunió i vas rebre vots del col·lectiu, de gent del col·lectiu, perquè tu vas demostrar que faries alguna cosa, no? Doncs demostra que fas alguna cosa. És difícil, perquè al final després diuen que sí a tot, diuen que sí, i després no fan res, però almenys mostren la cara, no? Jo totalment en contra, com diu la Txell. A mi que vinguin allà no em serveix de res. El que serviria és que realment presentessin un programa polític acorde amb el que se'ls porta demanant des de no sé fa quan. O sigui, des de les últimes eleccions, el Lliberem es va presentar un programa amb 20 propostes. O sigui, van haver-hi partits polítics que se les van passar pel forro. A mi de què em serveix que vinguin allà a plantar la cara i a plantar-se el pin i a fer-se la foto i a tuitejar i a fer instas? No, el que jo vull són solucions. Solucions pel col·lectiu, solucions per la gent, la creació d'una política d'una llei trans d'una puta vegada. Jo el que vull és això, no que es posin una puta medalla i una foto a les xarxes socials. Vale, ja callo, que me vengo arriba. Això és el que volem tots, Però no passa, no està passant, però bueno. Ai. Que queda molta feina per fer, no? Per això és que l'any està plegat de dies contra la LGTBI-fòbia, a l'esport, visibilitat lèsbica, que hem millorat molt des de quan en Toni era un adolescent, però... Clar, és que jo ho veig així, jo per això dic aquestes coses. Clar, que em queda molta per fer. Només cal mirar les notícies internacionals moltes vegades. Exacte. Moltes vegades. I no només internacionals, aquí també passa. Però aquí és el que dic, aquí, vulguis que no, tenim una mica de... Coi, hem aconseguit moltes coses, però que cal continuar lluitant, i tant, si no jo no estaria a Lliberem-nos, estaria, jo què sé, en una platja, no sé on. Ah, no, ara no, que a les platges no s'hi pot anar. Bueno, ja t'explico. Que potser ja podem concloure una mica, no? Sí, voleu presentar els llibres? No heu recomanat els vostres llibres, vosaltres. Sí. Però ja podeu començar a recomanar-los. Mira, jo tinc un llibre aquí, que me l'estic llegint ara. El porto... Me l'he llegit diverses vegades, però crec que en èpoques de confinament va molt bé veure La ruindez humana. L'ensayo sobre la ceguera. No sé si es veu, perquè jo ho llegeixo al revés. Més endavant. Saramago. I parla d'una epidèmia. És una metàfora, és un elipsis molt interessant de com la gent pot arribar a moments curiosos, no? I me l'estic tornant a llegir, el que passa que m'està deprimint. Sí, millor una cosa més alegre. Sí. Però bueno. Teniu algun llibre per recomanar vosaltres? Mira, jo us recomano aquest. Es veu? Manuel. El veieu? Bars. Com es diu? Es diu El meravellós viatge d'en Gra de Fajol. És un llibre escrit per en Manel Barsi Casamitjana. Jo crec que és un llibre que no es pot trobar perquè és un llibre que va guanyar els Premis Ciutats d'Olot de fa 20 anys. I és un llibre que m'encanta perquè parla sobre un follet que neix a Alemanya, aterrissa a la Garrotxa i queda enamorat de la terra.
i parla de coses simples, boniques i tendres, com ara l'origen de la barretina, el tren d'Olot, la truita de Camassecs. És un llibre super simple, però és molt entranyable. Llavors, penso que a vegades ens liem tant en tot, tant, que cal baixar i tornar a buscar l'essència de les coses, la senzillesa i les coses planeres. La meva recomanació. I si voleu, he portat un altre, que aquest és tot el contrari, que es diu La conjura de los necios. Ah, és boníssim. És un llibre brutal, el seu escriptor, l'home que el va escriure es va suïcidar perquè ningú el va voler publicar. Sí. Brutal, perquè és un personatge que passes a odiar-lo, a estimar-lo, a sentir-te identificat amb estones, fa una crítica brutal de la societat i, bueno, sí que surt un tros de tema LGTB, perquè el personatge s'implica, però no és el principal, Però és un llibre que te fa regirar molt per tot arreu. També el trobareu en català, aquest llibre, us ho dic perquè ho sapigueu. Sí, Una conxorça denses, en català. Sí, Jo el tinc a dalt, no el tinc aquí, però a mi el llibre de l'Adele Olit, Follem, em va agradar molt. Trobo que és una bona introducció, no sé si us l'heu llegit, però tracta bastant tots aquests temes que hem estat xerrant d'una manera molt senzilla i molt propera i et fa reflexionar bastant. I crec que és com per tothom, per qualsevol públic, està bé. Jo vull recomanar un parell de llibres que crec que és interessant, que si algú se sent encuriosit amb aquesta temàtica o està visquent o vol informació. Un és La conquista del cuerpo equivocado, de Miquel Missé, super mega interessant, molt recomanat, sobre la transsexualitat. I l'altre és un de la Brigitte Vasallo, Pensamiento monógamo, terror poliamoroso, que qüestiona el tema de l'amor romàntic i de la societat actual. Tu, Marc, tens algun llibre? Sí, jo vull recomanar Mala Mujer, que bàsicament me'l vaig comprar perquè sóc una fan de la que el va il·lustrar, però així vaig descobrir l'autora i parla sobre redescobrir-te com a dona, però també em van agradar molt els punts que tracta sobre això, a criticar l'amor romàntic, sobre el poliamor i així, que hi dona pinzellades, el tipus de relació que té ella poliamorosa, tipus de contractes que es poden fer en aquest tipus de relacions i així. Em va agradar les pinzellades que hi dona sobre tots aquests temes. Jo el tinc de la biblioteca, però clar, com que no l'he pogut tornar, encara el tinc, però jo també me l'he llegit, sí. Estic més d'acord o menys amb alguns punts, però sí, vaig trobar que era interessant. Molt bé. Doncs apa, ja sabeu, alliberem-nos. Sí. Ens ha agradat molt participar en aquesta campanya del CAL, de Sant Jordi a Casa. Esperem que us agradin algunes de les nostres recomanacions i, sobretot, que puguem celebrar junts o reivindicar junts el Dia de la Visibilitat Lèsbica, que és el 26 d'abril. I quan pugueu, us compreu aquestes roses irisades tan boniques que esperem que pugueu veure. I els pins que fa la nostra companya, Mar. Sí, que és una artistassa. I recordeu, per Sant Jordi menja amb la flor. Totalment. Ja hauria de dir una altra cosa, Ja hauria de dir una altra cosa i no la penso dir. Abans de la flor. Regalis, menja-me-la. Adéu i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta conversa. Adéu. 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 Adéu.